Avui, al Fricandó Matiner... Avui dedico el pitet a la gent despistada, eh? Sou despistats vosaltres o no? Sí. Una mica. Jo moltíssim. Jo una vegada em vaig deixar el cotxe. El cotxe, eh? Què dius? O sigui, vaig anar amb cotxe a Vic i vaig tornar en tren a casa. I arribo a casa i m'agrada dir, has tancat el cotxe? I dic, hòstia, el cotxe, me l'ha deixat a Vic. Sí, sí, després escoltarem notes d'àudio també dels oients. Podeu enviar la vostra al 608-7171-41 responent a la pregunta, sou despistats, què és el més bèstia que us heu deixat? Participa al Fricandó Matiner. Envia'ns la teva nota d'àudio al 608-7171-41. Avui m'he inspirat en diversos tuits que vaig veure ahir de persones que s'havien deixat jaquetes, jerseis i ulleres a la manifestació independentista del dissabte a Madrid, eh? Molt bo, això. Per exemple, ahir corria un tuit amb la foto d'un anorac gris clar amb el pin del llacet groc penjat, que algú s'havia deixat a una àrea de servei a 170 quilòmetres de Madrid. Una usuària que el va trobar se'n va fer ressò a Twitter i pam, atenció, el sobiranisme com hi va. 4.000 retuits i la senyora que gràcies a això va poder recuperar el seu anorac secessionista. Un aplaudiment per aquesta senyora, sisplau. Que ha pogut recuperar la seva jaqueta. Así es, y cuando lo recibió dio las gracias en portugués. Obrigado. Obrigado, molt bé. Sí, sí, tot un poble en moviment buscant la propietària de l'anorac. Per un moment, els presos polítics van deixar de ser el primer motiu de preocupació. I és que els catalans som molt solidaris i entregats entre nosaltres. I si algun soci d'Òmnium o de l'ANC té algun problema, el cataclisme és brutal i s'activa tothom per solucionar-lo. De fet, la majoria de persones que van comunicar haver perdut alguna cosa a les xarxes socials ahir la van poder recuperar gràcies a la mobilització ciutadana. Ara bé, com és possible, em preguntava jo ahir, deixar-se unes ulleres graduades a qualsevol lloc. No em dieu que no costa d'entendre. Vull dir que, si no t'hi veus bé sense ulleres, com és possible que continuïs amb naturalitat fent la teva vida com si res? No? Resulta bastant incomprensible, a no ser que pel mig s'hagués produït alguna mena de miracle bíblic, com aquell que explica que Jesús va curar la ceguesa de naixement d'un home aplicant-li als ulls una mica de fang fet amb la seva pròpia saliva divina. Jo crec que els humans som despistats per naturalesa, de manera totalment intrínseca, i vivim tan alegrement que ens anem deixant béns materials per llocs perquè els que vinguin al darrere ho puguin aprofitar. Estic segur que amb tots els objectes perduts es podrien obrir els grans magatzems amb més oferta de productes del planeta. I tant. Cirurgians que obliden bisturins, músics com l'Opau que perden la guitarra o se la deixen, locutors de ràdio, em passa sovint a mi, que no sabem on hem deixat els auriculars, i tu penses, no podrien perdre la vergonya alguns polítics, recuperar el sentit comú als que el van perdre, o la dignitat als indecents? Hola, bona, bona, eh? Fricandó Matiner, a RAC 105, amb Ernest Codina. El que més matina.